Barcelona, Districte Cultural. El malson s'escampa, jo marco el seu camí, no sóc tan amable com les bruixes dels Grimm, xisclen ocells negres, udolen xacals, els ruixats xarrupen, Què es pot veure a la Vampira del Raval? Què es pot veure a la Vampira del Raval? Un espectacle molt rodó, que ens ha quedat molt rodó, que no ens imaginàvem, però és una mica, és un poti-poti de moltes coses, perquè és cabaret, és drama, és comèdia, és musical, això és el que ho engloba tot, i això, és un espectacle molt rodonet i molt mono. Com es converteix un fet tràgic en tragicomèdia? Perquè els fets que estem explicant, a part de ser reals, són molt, molt... són tràgics, no són dramàtics, són tràgics directament. Però està explicat des del punt de vista de la comèdia, perquè si no realment parlar de temes com la pederàstia i la prostitució infantil i els assassinats, l'espectador no ho aguantaria dos segons si fos amb to dramàtic, amb to realista. I per això es busca aquest punt de distanciament, que és la comèdia. Parleu també de temes actuals? Sí, el Pep Cruz sempre diu que tenim la cançó dels indignats, que es diu Quines penques, quina barra, i és això, de que els poders econòmics estan per sobre de tot i que la gent de dalt fa el que li rota. Aquí comença la revolució! Aquí comença! Tant se val el govern que sigui tan conservador com liberal, que les cireres es remenen, la cúria i el capital. No, i a més, casualment està com de moda plenament amb l'actualitat d'aquest país, per exemple, tot el tema del judici, no? del magistrat i totes aquestes coses. El pleno ha acordado por unanimidad hacer efectiva la suspensión cautelar de sus funciones del magistrado titular del juzgado central de instrucción número 5 de la Audiencia Nacional. No, no, de la pena de mort també juga, no? A nivell de transformar-ho en lloc de que hagi mort linxada o per un càncer d'úter, resulta que la matem a l'escenari amb el Garrot Vil, no? I sobretot l'actitud de tant de l'Església com dels polítics. Nois, fem un accelerando. Xafarderam, diuen xafardera, tafanera, diuen tafanera, bogadera, diuen bogadera, sóc la més xafardera del veïnat, xafardera. I de la funció especial, què me'n podeu dir? Doncs que serà, esperem, una funció realment especial. Hi han diversos factors que s'ajuntaran aquell dia. Un dels factors és celebrar, que això no és habitual, el centenari de la detenció de l'Enriqueta Martí, però al mateix temps tornar amb aquesta funció especial al barri del Raval, una mica el que ells, com a entitats i de més, han volgut col·laborar amb nosaltres, ens han fet costat, han vingut a veure la funció, i per tant és tornar a una associació que té un caire social dintre del barri, doncs aquest benefici de la funció especial que farem aquest dia 27. No? I després, per una altra banda, també suposo que està bé, en certa manera, fer una funció que pugui tenir un caire, doncs, quasi per nosaltres, de celebració, perquè ha anat tan bé aquest espectacle, ha estat un fenomen, ha estat una perleta tan especial dintre del barri, i recuperar o posar en el mapa aquest espai com és el Teatre del Raval, que per nosaltres també és un gustasso poder fer una funció pel barri. Aquí hi ha un piano i un pianista. M'he posat les pestanyetes per tu. I tu fes així. Perquè realment, és que és un producte molt ben fet i molt rodonet, i és per passar-s'ho molt, molt bé, per disfrutar.
i amb la música del Guino Barca ni t'explico. Sí, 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 a més musical fet a mida pels actors, o sigui, molt bé, molt bé. A mi em paguen, mira com em paguen. És un regal, realment és un regal fer aquesta obra, per mi ha sigut una sorpresa perquè no m'ho esperava. De fet, jo tenia ganes que s'estrenés per venir-la a veure i de cop i volta em vaig trobar aquí fent-la. O sigui que ha sigut un regal, prenadalenc.